El meu pare va començar a plantar pomeres als anys 60 i després ens vam associar amb una cooperativa i ha sigut una mica la continuïtat, la tradició. El que hem fet és innovar en el món dels sucs, de la sidra, dels elaborats de poma, etc. Estem al Baix Empordà, l'empresa és agroalimentària Massa Olot, marca Mahoma. Bé, el nostre producte és la producció de poma i des de fa uns 4 o 5 anys els elaborats de poma ho hem fet a base d'innovació amb les sidres, sucs, marmelades, destil·lats, etc. Com a característica principal estem intentant treballar amb economia circular, producte del camp, transformat aquí mateix, i economia col·laborativa i responsabilitat social. Bé, el procés de producció dels elaborats de poma, la sidra, nosaltres agafem les pomes de segona categoria, els aprensem, els fermentem i després té un procés d'envelliment i envasat. L'entorn, estem en un entorn privilegiat perquè el tema d'estar al costat del mar, per la poma, la marinada, la fresca durant la nit i entre els Pirineus, aquest clima estar al costat del mar i els Pirineus és un entorn privilegiat pel producte. Els compradors tenim un poder de compra molt gran amb l'elecció de què comprem. Hem de donar vida al país, vida al que estem fent, als productors locals i a la gent d'aquí tingui feina.